Des del moment zero els nens s'han animat moltíssim, ha sigut molt motivador. El material, la veritat és que ha estat, penso, molt adient. Està tot super ben preparat i els nanos, la veritat és que els hi ha encantat. Sou una representació de quasi 4.000 alumnes que han fet el programa educatiu, de 64 centres educatius que han seguit la Minitrans. És una prova de superació personal increïble i els hi hem intentat transmetre molt això als nens. Cada dia al matí engegàvem, miràvem per on anàvem. Penso que ha estat molt enriquidor. M'ha agradat molt fer aquest projecte perquè m'ha semblat superinteressant, ja que jo no sabia res del món marítim i avui vindre aquí i conèixer els regatistes m'ha fet moltíssima il·lusió. Els hem fet preguntes i ens han pogut respondre. Ha sigut molt guai perquè hem pogut parlar amb ells. El que aprenen és a mirar-se al mar d'una altra manera, no? Estimar-lo, i això és el que hem de mantenir, no? Que a partir d'aquesta experiència anem generant nois i noies de mar, catalans i catalanes de mar en el futur, i que això repercuteixi també des d'un punt de vista cultural, des d'un punt de vista social, esportiu, per què no? Però sobretot des d'un punt de vista també econòmic al país.